Bé, estem així amb Javi Puerto i quina valoració mos fas de la temporada ja en la permanència en la butllaca? Bueno, la temporada bé, vam començar un poquet fluixetes, perquè una categoria nova, no sabien on anàvem i les xiquetes estaven un poquet a veure vindre, però bueno, s'han agarrat pront, llevant els 5 primers partits que vam estar un poquet dubitatius, més que res per la força, perquè som un equip jove, però després ja vam estar bé i estem ara, jo crec que millor, jo crec, i poquet a poc estem creixent com a equip i crec que estem acabant en un ritme adequat i jo crec que bé. Ara, a falta de 4 partidets, es podeu jugar l'octava posició. Sí, qui ho diria, perquè al principi estàvem en zona de descenso i ara ningú diria que a aquestes altures de temporada estarem les octaves ahí i estem, jo crec que fent les coses bé i traient els resultats de la primera volta podem acabar sèptims octaus, que seria un joc que en principi de temporada no comptava ningú. Bé, este dissabte juga així al València C, que és quasi un derbi entre equips que es coneixen prou ja. Sí, és un equip que allí és un València, són equipos que els agrada tocar el baló des de darrere, són equipos que proposen futbol, tenen filosofia de tocar i bueno, allí van guanyar 0-1, ens va costar, són equipos tècnicament bons, són xiquetes seleccionades i veurem, ens considerem un equip agermanat amb nosaltres. Esta setmana, així tant el diari lo de la fusió entre el Tavern i Vall del Fàndec, a tu el sembla positiu que es faci un bon club així femení? Sí, jo crec que sí, perquè Tavernes és un poble que dins del cap podem portar-nos tots bé i fent un equip competitiu, i per què no? Perquè tindré dos clubs de femení, tindré una rivalitat que jo crec que entre les jugadores no n'hi havia, més que res la gent del poble, i poder anar tots a una i fer un equip aspirar a algo més que no mantindre en categoria, jo crec que està molt bé la fusió, la veritat que sí, és un aspecte positiu a valorar en un futur. També, jo he vist que poden ser el club femení referent de la Safor i de la comarca de sí, perquè la setmana que ve van entre el Tavernes i el Vall de Fàndec, van 9 xiquetes a la selecció sub-14. Jo crec que sí, des de baix està treballant bé ja fa uns quants d'anys, està deixant xiquetes, el futbol femení està donant importància en Tavernes, estan pujant damunt un poquet tot l'esperit del femení. Jo crec que sí, la base n'hi ha 3 xiquetes del Tavernes, 6 de la Vall del Fàndec, i jo crec que les coses estan fent-se bé, i si ara aconseguim la unió les coses s'assentaran i tot hi serà molt millor. Bé, Javi, pues per lo que queda de temporada, molta sort, i a veure si la temporada que ve peguem una passeta més, que és el que toca. Gràcies, i a veure si la temporada que ve a mitjà podem lluitar per algo més.